D'altra banda, l'Ajuntament d'Olot afirma haver respost la instància presentada per diverses entitats taurines demanant fer de nou curses de toros a la ciutat. L'alcalde Josep Maria Coromines considera que hi ha un consens popular majoritari en contra de la petició i creu que ha de ser el consistori qui ha de decidir sobre les activitats que es fan als seus espais públics. No entrem en més disquisicions, només que ens sembla que això no és una necessitat de la ciutat, no hi ha en aquests moments un ambient majoritari, sinó que al contrari, hi ha un ambient molt majoritari perquè no fem espectacles amb animals en general, perquè també va ser un acord que vàrem fer en el ple que no volíem que es fessin espectacles amb animals aquí, però i especialment doncs, espectacles taurins, i ja està, i així ho tanquem. I una mica ens fa una mica la impressió que això són moviments perquè s'acosten les eleccions i no perquè hi hagi algú que tingui un interès especial o especialíssim en que siguem capaços de fer això. Crec que nosaltres som els que decidim el que fem, en promoció econòmica, en serveis socials o en activitat cultural, i això ho decideix la ciutat d'Olot a través d'uns seus representants.